xucla de sabana, sa corrent, l'aigua estalagmita, un far intermitent. I encara recordo la bona vida, aquella en la que el sol i l'aire purgaven molt agonia, i juntament amb la natura em fonia i rumiava sobre la pluja que mai perdut. Per això, perquè aquesta melodia desperta en mi vivències oblidades, com el gat vell que les portes del tàrtar reviu atemorit i amb melancolia vides passades. Per això, us prego, us conjuro, us imploro que escolteu i goixeu d'aquesta cançó com a orgia còsmica al cinturó d'Orió.